Tomàs, explica'm, vols que repassem una miqueta així molt pel damunt la història dels navegadors, com surten des del CERN fins avui en dia, així en dos patades? El Netscape famós aquell, te'n recordes, de fa tants Sí, anys. i el Mosaic, Jo abans no fins i em tot. sé molt la història dels navegadors, Tira tu, perquè em sembla que tenies unes notes per explicar la història. Jo, si vols, després ja explico una mica Sí. què faig servir jo i per què, Pues los navegadors d'internet en realitat no són... Bueno, són antics per als joves de 20 anys, però en realitat per als que ja tenen una edat com nosaltres no són tan antics com pugui semblar. En realitat la web tal com la coneixem naix al 1989 al CERN, al Centre de Recerca Nuclear de Suïssa, bàsicament per la necessitat de compartir documents, perquè en aquell moment no hi havia manera humana de poder compartir documents de recerca si no era enviar-los per correu. I, clar, això era un problema per a poder avançar en la investigació. Aleshores, hi haurà un físic, que ara mateix, sincerament, no me'n recordo com se diu, Tim Berners-Lee, Tim Berners-Lee, que va crear un protocol. Un protocol és bàsicament una manera de parlar, val? En este cas, i que es dia HTTP. I este protocol HTTP, aquesta manera de parlar, és el que avui en dia nosaltres coneixem com a la web. I va generar o va crear el primer navegador que es deia en aquell moment Mosaic. Pues, per què es deia Mosaic? Pues no ho sé. Hola a tothom. Fem una parada tècnica per a dir que això no és veritat. Tim Berners-Lee no va crear Mosaic. Mosaic va ser creat al Centre de Supercomputació d'Aplicacions, crec que va ser a la Universitat d'Illinois, l'any 92. Ja està, només es desveurà d'això. Però es deia Mosaic. I el que permetia Mosaic era compartir tota una sèrie d'arxius que es deien HTML. El HTML és una forma de crear arxius de forma que els navegadors d'internet el puguin entendre i, per tant, puguem veure per la pantalla tot el que veiem quan estem navegant. Pues quan anem a Google, quan anem a qualsevol altre lloc. No? Després d'aquí, pues, bueno, ja ve el Netscape. Netscape era una companyia que va fer un navegador que es va fer molt famós a principis dels anys 90 fins a finals dels anys 90, que Microsoft va sortir amb el Windows 95 i després el Windows 98, que portava incorporat algo que en aquell moment va ser revolucionari, que es deia Internet Explorer. L'Internet Explorer mos agrada més o mos agrada menys, això ja és una miqueta més tècnic, va ser una revolució perquè com que venien tots els Windows i quasi tothom, el 99,9% de la població tenia Windows, doncs tothom tenia la possibilitat de navegar per internet d'una forma molt senzilla, que era simplement engegant l'Internet Explorer. I després, a partir d'aquí, doncs, venen tots els altres navegadors, no? És una miqueta ve el Google Chrome, ve el Mozilla Firefox, que no és el Mozilla Firefox, corregeix-me si m'equivoco, Tomàs, crec que no és més que una evolució del Netscape, o si més no estava fet per la gent de la mateixa companyia, Sí, crec que sí. I la resta, és a dir, crec que... I fins avui, bàsicament, que en tenim molts, i per això te tenim aquí, perquè ens parles dels navegadors que n'hi ha. Tomàs, explica'm una miqueta les teves experiències personals. Per a què utilitzes tu? Quins són els teus...